Passa l'hivern i no aconseguisca esborrar del record alguns dels moments especials que vam viure durant els 2 mesos i els 21 dies que vàrem menjar-nos el món tu i jo. Avui necessite posar punt a part. Vull fer inventari de totes les coses que m'ha regalat i que em són impossibles de guardar al fons d'un calaix. Un sobre blau, milions de missatges de text o un email que guarda consciència com un amulet. Un punt de llibre, milers de cançons amb la teua empremta dactilar, un clauer que té forma de sargantana, un tiquet de l'últim peatge abans de Sabadell, un paquet bomba que no va esclatar i conserva en algun lloc segur. Encara n'hi ha més. Tinc una targeta de Can Rectoret, un llarg poema regal de Nadal, mitja dotzena de fotos penjades al Facebook i un pòster de Miur rebregat, una entrada de cine i aquests texans, 3 nits a l'escala, el viatge a París i cada ciutat que incendiarem són tants els records que ja m'he descomptat.